Ets terapeuta, coach, mestre o acompanyes persones en el seu camí de creixement personal? T'agradaria entendre millor les persones i guiar-les amb més profunditat? Imagina incorporar l'astrologia com una eina poderosa per complementar amb els teus coneixements i ajudar des d'un nou nivell de consciència. Et convido a descobrir Llenguatge Sagrat, el nostre curs d'iniciació a l'astrologia. Escolta què en diu la Glòria, una de les nostres alumnes. Soc Glòria Salayet, soc sanadora energètica, soc constel·ladora familiar. Us recomano 100% aquest curs, tant si us teniu curiositat, o com jo, que sou ja professionals que estem dedicant-nos a acompanyar aquestes persones, donant-los la mà per arribar al seu destí, acompanyar-los. Són unes classes molt dinàmiques, tots dos ho fan molt fàcil, és molt personalitzat, et sents com a casa. Les seves classes per mi m'ajuden molt perquè són molt fàcils. Podem afegir una altra eina, que és l'astrologia. Sempre tot el que anem aprenent, tot el que anem implementant, és molt més fàcil per acompanyar-los. Ja ho sabeu. Amb aquest curs iniciaràs un viatge d'autodescobriment que t'ajudarà a aprofundir en tu i a ampliar les teves eines per oferir un acompanyament més conscient i transformador. Inscriu-te ara, escriu Sagrat als comentaris o per missatge privat i t'envio tota la informació. És el moment d'elevar-te i elevar els teus serveis.